Em van fotre fora de la primera junta de Faga. En el cas del confinament, com us en veuen sortir? El nostre centre, com qualsevol centre de persones grans, va ser un dels més afectats. Sí que és veritat que mesos abans havia entrat a gestionar una altra figura i que gràcies a la feina que hi va realitzar ara existim, si no, no hauríem existit. Aquesta figura de la que estem parlant ara és el Juanjo Capdevila, és president del club més gran de Catalunya i al mateix temps porta una empresa JS10. Per tant, experiència en té una estona. La primera anècdota va ser molt bona, que em van fotre fora de la primera junta de Faga. Jo vaig presentar una estructura de com hauria de ser aquella entitat i em van dir, vinga, va, hasta luego, ja pots marxar. En què consisteix aquest programa i com al final vas acabar treballant després d'aquesta expulsió de junta? És un tema de cabezoneria, perquè veiem un creixement potencial de l'entitat, hem d'estalviar d'aquí per poder invertir aquí, que sigui rentable el que estem fent, i els números a data d'avui, doncs... Hem guanyat, hem guanyat.